Déu vos guard, bros. Benvinguts al segon i últim episodi de la minissèrie Aioli. Al primer vídeo vam veure com fer un fals aioli amb ou i túrmics. Avui farem un de veritat, un aioli amb morter i sense ou, tradicional. I un cop més veurem un truc que no s'acostuma a explicar i és la clau perquè no se us talli. Farem un aioli perfecte en 15 minuts. Arrenquem amb l'all. Són uns 10 grams. Sol ser un parell de grans d'all. Els laminarem perquè ens ajudarà, però podeu no fer-ho. Afegim una mica de sal. La sal ens ajudarà a l'hora d'esclafar l'all. Sí, ens toca esclafar. Fer efecte martell. Hem de desfer la fibra fins fer una pasta. Quan ens falti poc, hi afegim una mica d'àcid. Poden ser unes gotes de suc de llimona o unes gotes de vinagre. Jo utilitzo vinagre, per diferenciar-me de maionesa. L'àcid té dues funcions. Una, ajudar a desfer les fibres que ens queden de l'all i en segon lloc aporta líquid per fer l'emulsió. Un minut més i un cop tenim aquesta pasta canviem la tàctica. Ja no fem un martell, ara som un molí. Anem movent en cercles. Moviments circulars i anem afegint l'oli molt a poc. És un oli d'oliva arbequina i en farem servir 200 mil·lílitres. Us vaig deixant el temps que va passant per aquí, perquè veieu com era l'evolució. Veureu com a poc va agafant cos. Tenim que ser constants i no parar. Sense pausa. El pitjor enemic que tenim quan fem un aioli d'aquests és que s'escalfi massa el morter i ens talli l'emulsió. De seguida us adonareu si aneu per al bon camí o no. Mireu la textura. Amb aquest punt ja portem el 50% de l'oli. He afegit 100 mil·lílitres i me'n falten 100. Crec que no cal parlar gaire. Ja veieu quina és la tàctica. Bé, ja he afegit els 200 mil·lílitres. Ja ho tenim. El color, la textura són increïbles. Ara us explicaré el truc bàsic. Posarem un parell d'hores abans els alls a la nevera, que estiguin freds. El morter i l'oli, una hora al congelador. Què volem evitar? Que agafi temperatura a fer l'efecte circular, a fer el molí. Si està fred el morter i l'oli, costa més que s'escalfi. Es podria arribar a escalfar? Sí, però costarà bastant més. Quan l'enemic és que s'escalfa, li hem de posar fred. El que no podeu fer mai és a mitja elaboració guardar-lo a la nevera o al congelador i seguir més tard. Com vaig provar de fer jo, mireu. Mireu que ràpid se'n va tallar. Ni 30 segons. I va ser irrecuperable. Ja sabeu com fer-ho. Una mica de paciència i que el morter i l'oli estiguin ben freds. No és un aioli suau. Us adverteixo que és bastant fort. Cuineu i cuideu-vos.